Pau Vallvé és un músic prolífic, toca diferents instruments des dels 10 anys, és autor de nombroses bandes sonores, productor i impulsor de projectes musicals molt especials. Amb el nom artístic d'Estanislau Verdet, es converteix en un estrambòtic cantautor, obsessionat amb la sonoritat de les paraules i crític amb la Barcelona més snob. El seu darrer disc és L'all o és tot pels anglesos. No hi ha tinta a l'impressora, em pica l'etiqueta del jersei i el meu V5 sempre està buit. Una cosa que ja portava una mica dins. I els meus pares, que són mestres i una mica artistes, doncs també van saber-ho potenciar. I és una cosa que no recordo començar-la a fer com qui diu, vull fer karate, no? I és una cosa que sempre he fet. És una cosa que no tinc... Bueno, és una cosa que va amb mi. Inclús a l'adolescència vaig passar rotllo crisi de deixo la música, tota la merda, i va durar 2 mesos. Ja. Aquests 2 mesos ja necessitava seguir. Vull dir que és una cosa que sempre he fet. No. El Quim i Portet ens vam conèixer a través del primer disc de Estanislau, perquè també estem a la mateixa companyia i bueno, una mica tenim la mateixa onda. I arrel d'un videoclip que vaig fer de Baixament i Mató, que és amb Super 8 i tal, amb ell li va agradar, vam posar en contacte, vam començar a enviar-nos alguns més i tal. I per aquest segon disc doncs, bueno, li vaig proposar si volia venir a fer la grossa, diguéssim, i encantat, vam anar al seu estudi, tot superbé. I els Cabo San Roque, que també col·laboren, són amics de fa temps. I clar, a mi em feia molta il·lusió que vinguessin. I el Tomàs Molina, això ha sigut el més sonat, no? És una cançó que jo volia fer en plan així Joan Amades, historiador popular, una mica hortera, i vaig pensar que si la veu la ficava jo quedava massa mofa. I en canvi una veu autoritzada com la de l'Home del Temps, bueno, era com... A l'hora que era més conya, era més sèrio. I bueno, vaig jugar aquesta carta i el tio li va encantar i va dir que va encantat. I sí. Bueno, jo vinc de Belles Arts i quan estava a Belles Arts vaig acabar bastant fart de tot el rotllo snob i artístic i tal. Tampoc vaig acabar a Belles Arts. Suposo que no se'm dona massa bé ser artista. No? Soc una persona que fa música. I quan vam fer això d'Estanislau, bàsicament era com per sortir una mica del món aquest fashion de Barna, de dir, bueno, nosaltres no volem ser guais, nosaltres volem ser lletjos, no? Com per portar la contra com a rebequeria, no? Però bueno, li hem anat donant sentit, li hem anat donant història i ha acabat sent, pues, això, no? Una teoria de culte, no? Ja quasi, i és com una mica la passió per les coses lletges i cutres com a mitjà d'expressió i de dir, bueno, si, lo normal no és ser guapo, per molt que ho digui la tele, no? O sigui, tu vas pel carrer, la majoria de gent no és guapa, no passa res, eh? Jo tinc molta passió pel so de les paraules, la musicalitat de les paraules, i el significat molts cops m'és igual, no? O sigui, m'ho miro des del punt de vista musical, no? Com sonen i com... I m'apassiona... Hi ha paraules, no sé, com diftong, que no entenc com algú ha arribat a posar la boca d'aquesta manera per dir-ho, no? I dir, hòstia, m'he arribat aquí, remarquem-ho, està molt bé arribar aquí, no? I a part, evidentment, sí que hi ha un significat, i sempre busco que a part del so generi una sensació, no? Més abstracta. Jo m'ho prenc com un capritxo de productor, no? Jo que faig bandes sonores i músiques per cine i per tele, anuncis, tal, o produeixo grups, tenir un espai com Estanislau Verdet que et permet fer el que vulguis és una passada, no? Perquè no tens ni... A vegades tens projectes propis, jo tinc altres projectes com Uma o així, que tens molt clar el que has de fer, no? O sigui, és un projecte, doncs, imagina't que algú té un grup de hip-hop, ha de fer hip-hop, no? En canvi, Estanislau Verdet, el ser aquesta conya i tal, ja m'ha muntat d'una manera que jo puc fer des d'un reggae fins a un reggaeton, passant per música clàssica, pop, rock, hip-hop, el que sigui, no? I m'ho prenc així, no? Com la màxima aquesta que tinc jo com a productor, que tot es pot fer amb dignitat, no? I llavors, en el primer disc hi havia un reggaeton, evidentment, com a conya de la música lletgista, no? Però en aquest disc ja hi ha això, ja des de Mia fins a Beatles, passant per de tot.